Saben aquell que diu que és un tio que anava passejant pel camp i un moment donat el tio es veu un ramat d'ovelles acompanyat del seu corresponent pastor. El tio s'acosta i diu: caram, quines ovelles! Diu: mengen molt herba aquestes ovelles? Diu el pastor, quines, les blanques o les negres? Diu: les blanques. Sí, uns 3 quilos d'herba cada dia. I les negres? Diu: també, uns 3 quilos. I caminen molt al cap del dia? Diu: quines, les blanques o les negres? Diu: les blanques. Sí, uns 5 quilòmetres cada dia. I les negres? Diu: també. Diu: i fan molta llana? Diu: quines, les blanques o les negres? Diu: les blanques. Sí, diu, uns 3 quilos a temporada. I les negres? Diu: també. Escolti'm, i per què quan li pregunto em diu que si les blanques o les negres? Oh, és que les blanques són meves i les negres també.